El proper 10 de gener a Terres Suïsses, el país del fundador del club Joan Gamper, la FIFA donarà la pilota d'or al millor futbolista del planeta. Sigui quin sigui el guanyador, aquest serà del Barça, i en tots tres casos, fets al seu planter. Barça, FIFA, pilota d'or i Masia. No només els diaris d'informació esportiva es feien ressò de la notícia. El món del futbol va anunciar, impressionat, el recompte final de les votacions dels periodistes de France Football i dels seleccionadors i capitans de totes les seleccions del futbol adscrites a la FIFA, ja que el guardó s'ha unificat. Mundo Deportivo, Sport i el Nou Esportiu ho van destacar amb aquestes espectaculars portades. Edicions que, de ben segur, molts col·leccionistes del Barça ja hauran guardat en un lloc destacat de casa seva. El primer futbolista que va rebre la pilota d'or sent jugador del nostre club va ser el gallec Luis Suárez. Interior esquerra, va arribar al vestidor de l'antic camp de les Corts l'any 1953. Dues lligues, dues copes i dues copes de fires dels anys 58, 59 i 1960 van fer d'aquell esquerrà el millor jugador d'Europa de l'any 1960. El segon blaugrana va ser Johan Cruyff, que va rebre el més alt guardó del futbol dos anys consecutius, 1973 i 1974. La Lliga de l'any 1974 amb el Futbol Club Barcelona i la seva extraordinària aportació a Holanda l'estiu d'aquell mateix any, arribant al subcampionat mundial, van fer que el Flaco guanyés dues pilotes d'or com a blaugrana. El búlgar Risto Stoichkov va ser el següent, el tercer, a l'hora de recollir el guardó com a blaugrana. L'any 1994, el 8 del Barça va ser l'escollit. La trajectòria del jugador de l'Europa de l'Est, des de la seva arribada al Camp Nou, els seus títols amb el Barça i un extraordinari mundial dels Estats Units amb la selecció de Bulgària van fer la resta. L'explosivitat, el seu caràcter guanyador i el compromís amb el futbol i amb el Barça van fer de Stoichkov el guanyador. Yeah.
La quarta pilota d'or de la història del Barça va ser pel brasiler Rivaldo. Al gener de l'any 2000, France Football el nominava guanyador. Rivaldo, doble campió de Lliga amb el Barça i subcampió del món amb el Brasil, oferia a l'afició blaugrana el trofeu davant el Racing. Rivaldo de cap marcava el gol que donava la victòria aquella tarda al Barça dirigit per Luis van Gaal. Va ser el primer blaugrana no europeu en guanyar-lo, després de que l'any 1995 s'obrís a tots els futbolistes del món i no només als futbolistes europeus. El següent guanyador de la pilota d'or va ser Ronaldinho l'any 2005, el futbolista que va retornar la màgia a l'estadi, el bon futbol i els títols. A París, les llàgrimes del campió i de la seva mare varen donar la volta al món. Ronaldinho, campió de Lliga amb el Barça, va guanyar més unanimitat que mai. Els seus gols, les seves assistències i, sens dubte, aquell partit guanyat per 0-3 al Camp del Madrid, amb dos gols seus a quin més espectacular, van fer que la pilota d'or anés altra vegada cap a l'estadi blaugrana. Mesos després, el Barça i Ronaldinho guanyaven la Lliga i la Lliga de Campions també a París. La dinàmica guanyadora començada per Ronaldinho ja la va viure en primera persona la futura pilota d'or blaugrana, Lionel Andrés Messi. El planter blaugrana va viure un nou reconeixement. Messi, blaugrana des dels 13 anys, va rebre el guardó amb 22. A més, amb rècord absolut de votacions al seu favor. Mai un guanyador havia estat tan unànim a l'hora de les votacions. Messi va ser i és el futbol en estat pur. El seu reinat segueix sent indiscutible i al llarg de l'any 2010, i a diferència d'altres guanyadors, ha seguit demostrant dia a dia, partit a partit, que la seva elecció era més que merescuda. Messi va ser el primer jugador del planter barcelonista que va guanyar el títol de millor jugador del planeta en forma de pilota d'or. Un dels culpables de que tres jugadors del Barça siguin els finalistes de la pilota d'or és, sens dubte, Josep Guardiola Sala, entrenador del Futbol Club Barcelona. Pep és l'últim esgraó d'una xarxa de treballadors del club,
molts d'ells desconeguts per la gran massa social barcelonista. El parer del tècnic és aquest. Jo sé que m'agradaria i sé que els tres nominats siguin el nivell que siguin, ho compartiran amb els seus companys, amb la institució, però m'agradaria molt que tot el club, tots els jugadors, tota la gent que treballa, que durant molt de temps se sentin també part d'això, doncs perquè el futbol és un esport col·lectiu i que per tant correspon a tots. Estic molt content per ells, perquè s'ho mereixen, per tots els seus companys, perquè han contribuït també a això i per molts anys. Zúric i Suïssa seran l'indret per proclamar barcelonisme als quatre vents. El Futbol Club Barcelona tindrà a la seva primera plantilla el primer, el segon i el tercer millor jugador del món. Poc importa l'ordre per la gent blaugrana. El Barça està de moda, no només per la seva grandesa, pels seus títols i sobretot pel seu futbol, també perquè els principals protagonistes de tot plegat són jugadors amb ADN Barça, reconeguts mundialment.